A continuació explicarem el quart problema de càlculs estequiomètrics en el qual ens diuen que a partir de la següent reacció de combustió de propà, que ja ens la donen aquí ajustada, calcula els grams de diòxid de carboni alliberats en cremar 2 mols de propà i els mols d'oxigen necessaris per cremar 500 grams de propà. Per tant, haurem de calcular grams d'una substància i mols d'una altra. Llavors, per fer-ho, començarem amb el primer apartat, l'apartat A. Ens donen la primera dada, que són 2 mols de propà, i a partir d'aquests 2 mols de propà volem calcular els grams de CO2 que s'alliberen. Per tant, aquest d'aquí és el propà, nosaltres tenim 2 mols, i recordeu que per passar d'una substància a l'altra, en un problema de càlculs estequiomètrics, nosaltres coneixem la relació que hi ha entre els mols de les substàncies, ja que això ho fem a partir dels coeficients que hi ha a la reacció química ajustada. De manera que sabem que un mol de propà equival a 3 mols de CO2. Per tant, a partir del mol de propà, mol de C3H8, podrem calcular els mols de CO2 i després, com ens demanen grams de diòxid de carboni, aquests mols de CO2 els passarem a grams de CO2. Per tant, per fer-ho, partim de la dada inicial que ens donen, 2 mols de propà, C3H8. I primer passarem de mols de propà a mols de CO2. Com aquí tenim mol de propà, en el factor de conversió l'escriurem a sota. Mol de propà i a dalt el mol de diòxid de carboni. Mol de CO2. I ara l'equivalència, que ja us he dit abans, que eren els coeficients. Un mol de propà, per tant, 1, equival a 3 mols de CO2, per tant, el numerador, un 3. I ara fixeu-vos que si tatxem unitats, tatxem mol de propà i mol de propà, ja tindríem mol de CO2, estaríem en aquest pas. Per tant, ens falta passar a grams, amb l'equivalència que ja hem comentat en d'altres vídeos i problemes. Si aquí tenim el mol l'escriurem a sota, i és que un mol de qualsevol substància equival a la seva massa molecular. En aquest cas, com és CO2, la massa molecular són 12 del carboni més 16 per 2, perquè hi ha 2 àtoms d'oxigen, serien 44 grams de CO2. De manera que si tatxem mol de CO2 i mol de CO2, ens queden grams de CO2. I ara resolem, multipliquem 2 per 3 per 44 i dividim entre 1 i ens dona 264 grams de CO2. Per tant, a partir dels 2 mols de propà s'alliberen 264 grams de diòxid de carboni. I en el segon apartat ens demanen que calculem els mols d'oxigen necessaris per cremar 500 grams de propà. De manera que nosaltres ens donen 500 grams d'aquesta substància de propà i hem de passar a mols d'oxigen. Per passar d'una substància a l'altra, primer hem de passar a mols. Per tant, primer passarem els grams de propà a mols de propà. I una vegada tinguem els mols de propà ja podrem passar a mols d'una altra substància. Important entendre això, que hem de passar al mol de cada substància per relacionar les diferents substàncies. No podem fer la relació directa entre grams de propà i mols d'oxigen o entre grams de propà i grams de diòxid de carboni, per exemple. De manera que a l'apartat B començarem per la dada que ens donen, 500 grams de propà
I el primer que hem de fer és transformar aquests grams en mols. De manera que si aquí tenim grams, a dalt escriurem mol, un mol de propà, i a sota l'equivalència en grams, que és la seva massa molecular. Si sumem 12 per 3 del carboni més 8 àtoms d'hidrogen per 1, ens dona 44 grams. De manera que amb aquest factor de conversió, si tatxem unitats, tatxem gram i gram, fixeu-vos que ja tindríem els mols de propà. Ara, per saber els mols d'oxigen, farem l'equivalència amb els coeficients de la reacció química ajustada. De manera que si aquí tenim mol de propà, el següent factor de conversió l'escriurem a sota, mol de propà, i a dalt mol d'oxigen. I a la reacció química veiem que un mol de propà equival a 5 mols d'oxígens. Per tant, un mol de propà, 5 mols d'oxigen. Tatxem el mol de propà amb el mol de propà i ja tindrem mols d'oxigen, de manera que fem l'operació 500 per 5 entre 44 i ens dona 56,82 mols d'oxigen. Per tant, quan nosaltres cremem 500 grams de propà, necessitarem 56,82 mols d'oxigen gas.